Hola a tots. Fins ara hem vist les derivades i algunes aplicacions de les derivades com és trobar màxims i mínims. En aquest vídeo anem a veure com utilitzarem les derivades per a trobar els màxims i mínims absoluts d'una funció, bé d'una funció o bé d'un interval. Però abans de començar anem a veure què entenem per màxim i mínim absolut. Comencem. Mireu, anem a veure la definició. Diu, donada una funció f de x, direm que en el punt a, f de a, tenim un màxim absolut en el seu domini si se complís lo següent, que f de a siga major o igual que f de x per a tot x que pertany al domini de f. Què vol dir això? Mireu, gràficament, aquí tenim aquesta funció. Si vos fixeu, aquesta funció té aquesta forma i en aquest punt d'aquí tenim un màxim absolut. Per què? Perquè és més gran que qualsevol punt de tota la funció, ¿vale? Recordeu que el màxim relatiu era quan era més gran que el que teníem al seu voltant. El màxim absolut és quan és més gran que qualsevol punt de la funció. Bé, una vegada que ja sabem el que és un màxim absolut, podríem definir el que és un mínim absolut. Però la definició de mínim absolut és bàsicament la mateixa. Tindrem un mínim absolut i tenim un valor que és més petit que qualsevol punt de la funció. Bueno, ara una nota que sí que va ser molt útil a l'hora de fer problemes. Mireu, nos diu el següent. Diu que si una funció està definida en un interval tancat AB, ¿vale? Important, és un interval tancat AB, ¿vale? El màxim i el mínim absolut serà o un màxim o mínim relatiu, d'acord? Per tant, els màxims i mínims absoluts els tindrem en els màxims o mínims relatius o lo tindrem en els extrems de l'interval o en els extrems de l'interval. Per tant, quan jo busque els màxims i mínims absoluts, lo buscaré en els màxims i mínims relatius o en els extrems de l'interval, ok? Gràficament lo podem veure en aquest exemple d'aquí. Aquí tenim una funció definida en un interval tancat A i B, és a dir, que està definida entre A i B, i busquem els màxims i els mínims absolut. És evident que tenim un màxim relatiu en D. Este és un màxim relatiu perquè és més gran que tots els que tenim al seu voltant. Però el màxim absolut no està en D, en aquest cas, sinó que es troba en A, exactament en un dels extrems. I per altra banda, en C tenim, si vos fixeu, un mínim relatiu, però en aquest cas el mínim relatiu coincideix amb el mínim absolut. Per tant, tenim que els màxims absoluts o bé se trobaran en els extrems, en els màxims relatius o en els intervals o en els extrems de l'interval. I els mínims absoluts li passarà el mateix, o estarà en els mínims relatius o, si no, se trobarà en els extrems del nostre interval. ¿Vale? Per tant, una vegada que sabem això, anem a tindre en compte la següent nota que ens permetirà trobar d'una manera senzilla els màxims i els mínims absoluts. Mireu, pujo una miqueta perquè ho pugueu veure bé, i diu, per trobar els màxims i mínims absoluts en un interval tancat AB, trobarem els màxims i mínims relatius, C i D, és a dir, trobarem tots els màxims i mínims relatius que tinga la funció i calcularem el valor de f de A, si veieu el 18.7, calcularem f de A, calcularem f de B, calcularem f de C i calcularem f de D, ¿vale? Els màxims i mínims absoluts seran els x que facin que f de x siga el major o menor possible. És a dir, una vegada que jo ja tinc els màxims i mínims relatius i els valors dels extrems, calcularé el valor de la funció. Aquell que dona més gran d'estos quatre, en aquest cas, serà el màxim absolut. I el que el dona més petit d'aquests quatre serà el mínim absolut, ¿vale? Per acabar-ho de tindre clar, anem a veure mitjançant un exemple, ¿vale? Mireu, diu, exemple, diu, donada la funció f de x igual a x al cub menys 6x quadrat més 9x més 2 en l'interval tancat 0,4 troba els màxims i mínims absoluts. El primer que anem a fer és trobar els màxims i mínims relatius. Per això anem a calcular la derivada i l'anem a igualar a 0. f' de x serà 3x al quadrat menys 12x més 9, ¿vale? I la derivada de 2, que és 0, per tant no cal ficar-la. I anem a agarrar la primera derivada i l'anem a igualar a 0. És a dir, 3x quadrat menys 12x, mireu, aquí m'he menjat la x, la fico aquí dalt perquè es pugui veure bé, i més 9 igual a 0. Si trobeu les arrels d'aquesta equació de segon grau, veureu que són 1 i 3. Doncs bé, ara anem a calcular el valor de la funció. En 1 i 3 tinc possibles màxims i mínims relatius. Els màxims i mínims relatius, si existeixen, seran en 1 i en 3.
però per lo que hem vist abans, els màxims absoluts es trobaran o bé en 0, perquè és l'extrem de l'interval, en 4, per ser també extrem de l'interval, o en 1 i en 3, que són els possibles màxims i mínims relatius. Si calculeu f de 0, aquí la funció, substituïm a la funció, obtindreu que f de 0 és 2. Si calculeu f de 4 substituint-lo en la funció, obteniu que és 24. Si calculeu f de 1 substituint en la funció, obtindreu que és 6, i f de 3 substituint ens dona que és 2. Doncs, evidentment, està clar que en el punt 4,24, en 4,24 tindrem el màxim absolut. I en els punts 0,2 i 3,2 tindrem els nostres mínims absoluts. En aquest cas tenim dos mínims absoluts perquè tant per a 0 com per a 3 obtenim el valor més petit. I ja tindrem calculat d'una manera fàcil i senzilla els màxims i els mínims absoluts. Ok? Bé, una de les aplicacions pràctiques dels màxims i els mínims absoluts és el que anomenem optimització. És a dir, trobar en un problema donat, trobar aquells valors que van a fer òptima la funció, aquells valors que faran la funció lo més gran o lo més petit possible. Veiem la definició d'optimització. Definició, diu, optimitzar una funció consisteix en esbrinar quin és el valor de x que fa màxim o mínim, però en aquest cas absolut, el valor d'una funció i saber quin és aquest valor. És a dir, es donaran un exemple, una condició, un problema i tenim que trobar el valor que fa màxim o mínim el nostre problema. Anem a veure això sobre un exemple que és com s'entén millor. Mireu, diu, exemple, diu, de tots els triangles rectangles, els catets dels quals sumen 10 centímetres, troba les dimensions del que té àrea màxima. Bé, fixeu-vos que en aquest problema el que es donen són triangles rectangles, on me parla també dels catets, que els podem dir x i y, i me diu que sabem que la suma dels catets, que x més y són 10, i el que volem fer és que l'àrea siga màxima, és a dir, volem maximitzar la base per l'altura i partir per 2, ja que això és l'àrea d'un triangle. I evidentment també tenim unes condicions que estan complint que, donat que els catets tenen que sumar com a molt 10, tindrà que ser que la x pot ser com a molt petita 0, ja sé que no podria ser, i com a molt gran 10, i per altra banda, la y, que és l'altura del nostre catet, complirà el mateix, que serà com a molt petita 0 i com a molt gran 10. Bueno, amb esto anem a esbrinar la nostra funció d'optimització. Bé, la funció d'optimització, el que jo vol fer màxim, hem dit que era l'àrea, volíem fer màxim l'àrea, luego el que volem maximitzar, fer el més gran possible serà x, la base per l'altura, x per y partit per 2. Esto serà la funció, allò que jo vull fer màxim. I ha de complir una sèrie de condicions. La sèrie de condicions que tenim, la primera és evidentment que la suma dels catets ha de ser 10, tot això ho anem traient tot de l'enunciat, i per altra banda que la x serà major o igual que 0 i menor o igual que 10, i que la y serà major o igual que 0 i menor o igual que 10. Bueno, una vegada que tenim la funció que nosaltres volem optimitzar, en la sèrie de condicions que tenim que complir, anem a veure com se resol. La resolució és, en aquest cas, una miqueta senzilla. L'únic que cal fer és, en primer lloc, el que anem a fer en primer lloc, anem a aïllar la y de la condició i l'anem a substituir a la nostra funció, ja que nosaltres únicament sabem derivar funcions que tinguen una única variable, d'acord? Per tant, el que fem, aïllem la y d'esta funció igual a 10 menys x, se pot aïllar la x també, això és a gustos, i substituïm en la funció objectiu. Això és el que denomenem funció objectiu. Volem maximitzar x per y partit per 2, és a dir, maximitzar x per 10 menys x partit per 2, és a dir, maximitzar aquesta funció 10x menys x quadrat partit per 2, que és el que anomenem la nostra funció f de x. Com la volem fer, el màxim, trobar el valor més gran possible de tot, és a dir, el màxim absolut, recordeu que el que anem a fer és anem a calcular la derivada, perquè sabem que el màxim absolut, si recordeu, el màxim absolut se troba bé en els màxims relatius o bé en els extrems. Per tant, el primer que vaig a fer és trobar els màxims relatius, i per a calcular els màxims relatius el que anem a calcular és la derivada i l'anem a igualar, anem a calcular la derivada
igual a 0, ¿vale? Perquè així podem trobar els nostres màxims absoluts. Bueno, f de x és aquesta funció. Jo vos aconsello que quan tenim una fracció dividida per un número, sense la x, traiem el número davant i es quedarà un mig de 10x menys x al quadrat, perquè això és més fàcil de derivar, ja que la derivada d'un número per una funció, recordeu, és el número, i per la derivada de la funció, en aquest cas, 10 menys 2x. Bueno, agarrem la derivada i l'igualem a 0 per poder trobar els possibles màxims i mínims relatius. Si això l'igualem a 0, tenim que la solució en aquest cas serà x igual a 5. Bé, a continuació comprovem que el valor que hem obtingut realment és un màxim relatiu, per això ho dibuixem sobre la recta real i busquem valors menors i majors que aquest. Recordeu que en aquest cas només anem a marcar aquest valor, ja que no tenim cap punt de discontinuïtat i per tant si no també lo tindria que marcar, i comprovem que f' de 4 és positiu, el qual vol dir que la nostra funció creix, i si calculem en 6, f' de 6 serà negatiu, per tant decreix. Luego és evident que en 5 tinc un màxim absolut, ja que la funció passa de créixer a decréixer. Luego ja tenim el nostre màxim, que en aquest cas sabem que és relatiu. Per assegurar-nos de que el nostre valor és un màxim absolut, per a trobar el màxim absolut calcularem f de 0 i f de 10 perquè són els extrems i f de 5 perquè és el màxim relatiu. En un d'estos tres punts se trobarà el màxim absolut. Si calculo f de 0 dona 0, f de 5 dona 12,5 i f de 10 dona 0. Evidentment, en 5 tindrem el nostre màxim absolut. És a dir, en x igual a 5 tenim el màxim absolut, és a dir, el valor que optimitza la nostra funció. I a més, f de 5 són 12,5, que és l'àrea màxima. I els dos catets, evidentment, mesuraran 5. Bueno, xics, i això és tot. Fins aviat.